Companyies i programadors d'espectacles de carrer s'han trobat al Cúbic en el primer acte del Festival al Carrer, la jornada professional. Els tallers han començat amb temes com la cultura 2.0 o la internacionalització de les companyies. L'objectiu de la jornada professional és prestigiar el festival i per tal de prestigiar-lo el que fem és organitzar una jornada de relació, de treball entre els diferents agents del sector. Per darrere del festival s'ha creat tota una dinàmica que és el que el fa important també dintre del món cultural, no només per la programació, sinó també perquè és un punt de trobada dels programadors, de la gent que programa activitats i espectacles amb els municipis i arreu del món. És una trobada també de la gent professional del sector per intercanviar experiències i a nosaltres tot això, evidentment, ens fa millorar i ens fa guanyar aquest prestigi que té el festival. Una segona part de la jornada ha servit perquè algunes de les 41 companyies que participaran al festival mostrin un resum del seu espectacle. Les actuacions començaran aquesta mateixa tarda a partir de les 7. Superada la pluja de matinada que ha neguitejat l'organització, l'objectiu ara és que tot surti com està previst. La gran fita per nosaltres, per l'organització del festival, és que el festival es faci, que no hi hagi cap incident, que no passi res, que tothom, ningú es faci mal, que tots els espectacles se sentin bé, es vegin bé, que tothom pugui gaudir-ne, això seria la gran fita, la normalitat. Circ, dansa, teatre i titelles ja són a punt per omplir els carrers de Viladecans durant tot el cap de setmana.